26 d'abril del 2021. Són les 16:57 i esto és el podcast de Checking Pasme. Hola, benvinguts a tots a un nou programa de Radio Checking Pasme, Radio CQP, o com vulgui dir-li, el programa del podcast, el programa de ràdio de la bitàcola del web de Checking Pasme. En fi, l'espai de Sura i Boror en valencià per excel·lència. Bé, estem aquí en un nou programa més, per fi. Han passat una altra volta des dels anteriors bastant temps, crec que uns 5 o 6 mesos ara mateix, quasi mig any. En fi, demanem disculpes per tardar tant en treure nou programa, però en fi, no vivim d'això i, en fi, coses de la vida. Bé, doncs, com heu vist en el títol del programa, el programa d'avui serà sobre, en fi, una de les millors sagues, jo crec, de videojocs que s'han inventat mai. En fi, quasi totes les seues vessants, se podria dir. Anem a parlar de Doom. Per a este programa tenim aquí, com sempre, el nostre convidat habitual, el senyor Golcos. Bona vesprada, senyor Golcos. Bona vesprada. Tenim aquí el segon management de Checking Pasme, el segon en la direcció general de l'empresa. I en fi, que ell també has estat últimament donant-li dur, no?, al Doom. Pues sí, ara últimament sí, en el Doom Eternal he estat. Molt bé. I bé, per això, clar, aprofitant la fita que ell està jugant ara al Doom Eternal, hem dit, per què no fer un programa sobre el Doom Eternal? I, bueno, no el Doom en general, que realment és un univers que, en fi, una franquícia, un univers que ha portat moltíssim, però moltíssim al món dels videojocs, fins a uns límits, ja no només dintre de la saga de Doom, sinó tot el que envolta, totes les creacions que han envoltat i tot el món que s'ha creat al voltant d'aquest videojoc. Bé, abans d'aprofundir un poquet més en el tema, dir que a Radio Hadouken hi ha un gran programa, un excel·lent programa d'unes 2 hores sobre Doom, que allà s'aporten altres dades i fites que aquí no anem a mencionar, o igual se'ns escapa, ens tornem a repetir en alguns temes, però en fi, que des d'aquí, des de Checking Pasme, vos recomanem enfervoridament que escolteu este programa de Radio Hadouken. Paga molt la pena, està molt ben documentat i, en fi, conten com sempre moltes curiositats sobre la creació del joc, etc. I bé, a tot això, en fi, ja podíem començar el programa i, en fi, com sempre, hi ha una saga tan vella, no?, perquè realment Doom és vell. La qüestió seria parlar, com no, dels orígens, dels primers Doom, no? O sigui, un poquet que va significar els primers Doom, en fi, els primers Doom els primers videojocs. Bé, per això, en fi, què ens podries contar sobre els primers videojocs, Golcos? Bueno, els dos primers se pareixen prou entre si. El primer es dividia com en 4 capítols, me pareix. Cadascun independent el progrés que tenies. O sigui, en el capítol 1 començaves, però en el 2
tornaves a lo que havies agafat en el primer no te contava, era com començar de zero però en altres nivells, me'n recorde. I el 2 sí que era més del tiró, el 2 sí que tot el que agafaves durant l'aventura se guardava. Sí, el 2 era més lineal, no havia Sí. escenaris. Sí. A veure, sí que havia pantalles, tenia nivells però no se partien capítols, Exacte. era del tiró. Exacte, sí. Sí que això, la veritat és que sí. Sí, se configurava d'aquesta manera. Bé, també altra dada que m'agradaria aportar a mi sobre aquests jocs dels primers Doom seria, en fi, jo vull aportar un poquiu el que és la vessant. Doom va tindre una vessant bastant impactant en el món dels videojocs en el sentit ja gràfic i jugable. Clar, se tractava... No era el primer shoot 'em up en primera persona, perquè ja els mateixos creadors ja van traure el Wolfenstein 3D i de software vas treure el Wolfenstein 3D molt abans. Bé, molt abans, sí, també un peliu més abans. I, en fi, que després ja sí que sorgiria més la idea de Doom. I clar, és ja la inclusió és la tridimensionalitat, se podria dir que els primers videojocs tridimensionals que van aterrar al món dels videojocs, molt abans després de que ho fera en el millor Tomb Raider, que després Tomb Raider assombraria bastant pels gràfics poligonals, la profunditat dels escenaris, tota aquesta llibertat de moviments. Potser Doom sí que va ser com dels primers videojocs populars almenys, perquè també en primera persona, si es posem tiquis-miquis, podrem anar més al passat. De fet, el primer videojoc de terror que era en primera persona era un Monster Maze, no sé, era com una masmorra i era en primera persona, se podria dir. Però, en fi, això ja és, sí, primera persona d'aquella manera, però ho era tridimensional, en certa manera. Però, en fi, Doom va més enllà, els gràfics eren hiperrealistes, no, o sigui, és que realment eren fotografies. Me pareix que les armes les mans del marine i les sí, armes... eren fotografies tot. Sí, van fer captures i... De fet, quan jugaves en un Windows 95 o 98 al Doom, que quan pegaves un tir en l'escopeta i se te quedava millor el lloc petat perquè estava carregant, sí. Podies notar les fotografies quan recarregava l'escopeta. Sí, les animacions dels frames, clar, eren això, eren fotografies en moviments, vull dir, no? En fi, que també era això, els jocs en 2D són el que són plànols que van canviant, en fi. I els sprites... Doncs bé, jo crec que sí, l'aportació de Doom, en fi, la jugabilitat era simple. També que els millors videojocs del món que són simples. Són molt simples. Era avançar i disparar, bàsicament. Després ja venia altra vessant, com per exemple que també donava mal rotllo en la seva època. I tenies que fer puzzles, tenint en compte que te trobaves una porta, troba la clau, coses així, sí. Sí, havia que pensar, no només era avançar i pegar trets, és que... I molts secrets. I tant. Moltíssims secrets. Sobretot Doom 2, veritat? Sí, tant el 1 com el 2, però el 2 sí que ho destacava molt per els secrets. Del 2 crec que han hagut... fa poc se va descobrir encara un secret, que tenia una habitació secreta del Doom 2. Sí, una habitació secreta. Sí, se va veure per internet. En fi, però sí, que és que era això que... Sí, la veritat és que els primers dos Doom els podríem empaquetar, perquè del primer Doom al 2 realment el que hi ha millor que la qualitat gràfica no és molt destacada. No se nota perquè és la mateixa. El mateix motor. L'únic que són mapes diferents. Sí, ja està. Exacte, sí, exacte, el motor era el mateix i sí, l'impacte, en fi, i clar, els dos van ser un èxit, perquè el primer va ser un èxit total i el 2 ja va ser la rebomba. El 2 ho va petar, Sí. Bé, i relacionat amb el Doom, jo crec que caldria parlar de l'impacte, no?, de la primera època, o sigui, les sensacions que uno va tindre la primera volta que veus un joc així. Un joc així, o sigui, no sé... Jo me quedava flipat quan el vaig veure per primera vegada, que era en casa del cosí Juanma, me'n recordo. Sí. Que ell jugava molt i tenia posat el mod del Chiquito de la Calzada. Oh, això sí.
Això és una de les coses que sí, després parlarem, que veus, del que deia jo, estava dient en la intro, al principi, que clar, després va generar molt, en fi, un submón ahí molt interessant i moltes creacions. Sí, va haver una de mods Sí. en Doom que tela. Però, sí, exacte, després parlarem d'això. Sí, les primeres impressions que... Però sí, les impressions de Doom, una bestialitat, o sigui, era molt estimulant jugar perquè se te plegava la pantalla de bitxos i te podien matar en 0, tenies que ingeniar-te-les, cobrir-te per aquí, retrocedir si feia falta. Crec que obrien les portes. Sí, obrien les portes, me'n recorde. Obrien les portes, sí, els enemics. I també estava graciós, que podies fer que se mataren entre ells. Sí, no, així entre ells sempre, sí. Si se veuen a voltes, sobretot en diferent tipus d'enemic, diferent tipus de bitxos se començaven a pegar. No, és que quan se començaven a pegar era quan se pegaven per accident. Sí, hòstia, sí. Se pegaven per accident i entonces se la tornava. Sí, se girava i sí. Això era molt guai. No, que això també... Sí, bueno, jo vull parlar també de la meva impressió quan ho vaig veure la primera volta, també és això, te quedes al·lucinat. I també realment és que això, avui en dia possiblement les noves generacions de gamers, de videojugadors, possiblement t'agafen Doom i es parecerà un joc de telèfon mòbil. Els Dooms antius, segur que sí. Es parecerà un telèfon mòbil, però és que en aquella època... Era la hòstia, veure això. És que clar, veure això, és que qui ho haya viscut en els 90, això, veure a mitjans dels 90, a principis dels 90, és que això, és que és una sensació que jo no sé si si les noves generacions sabran valorar-ho, però això era com veure també el primer Resident Evil, que era el volant i farà gràcia, ho farà riure. Igual, però és que veure Doom en la seva època, això era un joc, o sigui, era bestial. És que era realista. Estava molt ben fet. Era realista. Els detalls dels dimonis. Els dimonis, també els enemics, o sigui, sí, els monstres, jo els veia fotorealistes. Sí. Era la teva sensació, Golcos? Sí. És que era fotorealisme. És que ho veies i dius tu, és que és impossible que esto ho milloren més, històricament. És que era claro, és que eren, claro, que també quasi eren, claro, els 2D, sí, els 2D, que era quasi una qualitat fotogràfica. Sí. I clar, és que clar, com superes això? Sí, que bueno, avui en dia, òbviament, pues, els gràfics són antius, però és això, en la seva època te pareixia... te causava la mateixa impressió que una maquineta de nova generació ara. Sí, exacte, sí. És que, ahí està, molt bé, ahí l'has donat molt bé, Golcos. Jo crec que és això, és que les sensacions, és que són, és això. En aquella època tu veies els primers Doom i és que a mi me donava por, me cabe la sang gelat, me anava dormint mal rotllo, o sigui, és que era un joc de terror també. Era de terror, sí. Perquè després quan avances, ja saps que quan avances, tots ho saben, quan avancen en els escenaris, ahí el món orgànic este ple de calaveres, esquelets o parets palpitants, com de carn. La gent penjada. Gent penjada, boca en baix, sí, cadàvers, sí, pastissos fets de calaveres en veletes i coses així. Coses molt macabres, sí. Detalls molt macabres i clar, tot això, o sigui, a veure en aquella època, és que clar, això era un videojoc d'adults. Jo estic segur que avui en dia amb molts pares, potser els seus fills disposaran el Doom als xiquillos, perquè clar, com al contrast dels gràfics, diuen, és que són una merda. Ja no donen por. Però és que tu, perquè veus tu les coses. És com per exemple, a mi em recorda molt, és com per exemple quan el cinema estava començant, si te dones compte, si avui en dia nosaltres veiem la primera pel·lícula que va fer un plànol en primera persona d'un home disparant a la pantalla, què van fer? La gent s'acollonava. La gent s'acollonava i és que aquesta pel·lícula, o sigui, em pareix que la van rodar als Estats Units i clar, i en Estats Units, encara en aquella època, a principis del segle passat, tots tenien armes. I diuen que quan aquell tio va desenfundar l'arma, ells se van alçar i van desenfundar i van pegar tirs a la pantalla. Sí. O sigui, és impressionant tant veure un tio en blanc i negre en una pantalla de paper de merda mirant a l'espectador i traient la pistola, que clar, o sigui, és que, vull fer paral·lelisme, però jo crec que és el mateix, perquè és que, és que és això, és que has de viure-ho, aquesta és la qüestió. Has de viure aquest context, que veure Doom a principis dels 90 o inclús als mitjans, és que era guau, era Play 5. Sí, era Play 5. Era Play 5, se era podria dir. Era nova generació, era brutal. O sigui, era com, uau.
Sí, sí. I sobretot abans de que isqueren tota la ristra de shooters que després vindrien. L'Exen ve després, que també està molt guapo, que és de software. Els Quakes, sí, bueno, els Quakes ja eren poligonals, ja la gent ja estava acostumada un poquit més als gràfics, ja havien vist el Tomb Raider i tal, però Doom, o sigui, quan va eixir, és que això era en plan, hòstia, uau, els tirs, la sang, l'acció, també l'aventura, el terror. Sí, per exemple, Uau, quan te carregaves un cacodèmon que se desfeia i se lixien els òrgans de dintre. El detall, exacte, sí. O el que molava agafar els llançacoets i rebentar soldats, aquests zombis. Pam! Que feien... se feien... I se les costelles ahí disparant. Sí. Se quedaven en un cúmul de... Trossellats, sí. Sí. Se acaben fer càrpica. Sí, exacte, sí. Se quedaven les costelles allà a l'aire obertes, o sigui, una cosa... I en fi, jo crec que és això, que una de les coses més a destacar de Doom seria això, no? Que històricament és que és això, els videojocs com a futur art, que suposa que serà futur art perquè pot aglutinar totes les arts possibles plàstiques i sonores i d'altre tipus. I en fi, que jo crec que és això, que això s'ha de tindre en compte, no? El context és, en fi, com... És exacte, que tindre clar el context perquè és això, no és el mateix jugar al Doom ara, que és això, que segur que algun pare li posa això a seus xiquillos perquè és com un puto joc de mòbil, ho veuran a Xina. I en fi, jo crec que és això de les millors impressions, també la banda sonora, no? Què podríem dir de la banda sonora, Golcos? La banda sonora... hay algunes cançons dels primers Dooms que diria que són de Pantera. Sí. Jo diria que hi ha alguna per ahí. Exacte. No, és que ho són. En el programa de Radio Hadouken de Doom també ho comenten i és que és super obvi. O sigui, els creadors del Doom eren uns fricarros, també les agrada el heavy metal. Les encanta. I se notava mogolló. Hi havia cançons de Pantera i de Metallica. I això, jo també les he trobat i això és Metallica, és la cançó tal, jo què sé. No me recordo la cançó, fa temps que no el sé, però és que era això, que és molt... que sí, és que eren uns fricarros. Si teus el llibre biogràfic que hi ha dels fundadors d'ID, del John Carmack i el del John Romero, crec que era. No, John Carmack, eren dels tres o dos creadors del Doom. O sigui, eren uns fricarros que te cagues, rotllo Stranger Things. Sí, jo crec que si eren uns xiquillos friquis que segur que... En fi, que els creadors d'ara també continuen fent videojocs, no estan en ID Software però estan fent videojocs i són molt canyeros, I el John Romero, que és de Finlàndia? No, irlandès crec que és irlandès. Me pareix que els seus videojocs, inclús l'estudi fa coses en bilingüe, el fa en anglès i en irlandès. O sigui, el tio també està compromès en la seva llengua. El tio mola, el John Romero. Bé, què fa? Doncs bé, i jo crec que era això, que en fi, que Doom, en el món dels videojocs, va obrir gènere, el shoot 'em up, de primera persona, pur i dur. Jo crec que ja és el que va posar... Era molt canyero. Era com Resident Evil Survival Horror, Doom ho va fer, això, en els shooters, li va posar un poquillo, se podia dir, no el segell. No? Hi havia shooters ja d'abans, però que és el que més igual va posar el segell i en fi, hi vindrien infinitat de jocs. Els Quakes també d'ID, els Exhumed també, en fi, Alien Trilogy grandiós, que vam parlar en el primer podcast d'Alien. És increïble, és un shooter increïble. És bestial, me'n recordo d'ell. Agafa l'estil de Doom, però el millor en missions secundàries, en secrets, en moltes pantalles, 30 i algo, 40, 32 pantalles, perquè també és bestial, un mogolló de pantalles llarguíssimes, molt guai. I, en fi, sí que va crear tot un moviment, però no només en els jocs de triple A, se podria dir de grans companyies, que encara ID tampoc és que fora de gran companyia. ID va començar com totes, no era una companyia menueta, tampoc era... Però lo interessant era que va crear el que se podria dir també, que ja existia, però que va crear molt la moda del modding, que és el que estaves comentant tu abans, dels mods. I com no, s'ha de recordar com sempre, el famós Chiquito Doom. El Chiquito Doom, vaja. De la llet.
El Chiquito Doom, que també nosaltres el vam veure en la seva època també d'esplendor, que va ser quasi coetània al Doom. O sigui, el Chiquito Doom no sé de quin any se penjaria en aquelles modificacions. Jo crec que conforme la gent va veure el Doom, va dir, vaig a fer el Chiquito Doom. Bueno, sí. Perquè no van tardar tant. Sí, no van tardar tant. No van tardar tant. Sí, sí. Del Doom 2 al Chiquito Doom jo crec que no hauria un parell d'anys com a molt, crec jo, sí, perquè sí, és això, sí, sí. I, en fi, que era supergraciós, era la modificació del Doom, però en veus de Chiquito. Els enemics te soltaven frases de Chiquito de la calzada, Sí. de l'humorista Chiquito de la calzada. I era molt bo, perquè jo què sé, soldats i mig xorrades, no? Niñol. Sí. Això ho diuen els calaveres, me'n recordo. Niñol, sí, sí, voy a cagar en tus muelas. Uno que nació después de los dolores. Me parecía un bicho. Uno que nació después de los dolores. Era molt bo. I quan mataves al Cyberdemon, que soltava un discurs... A un ollar, crec, no me'n recordo com era. Soltava quasi una acudit entrega del Chiquito, papar, no sé què, jo què sé. Era boníssim, sí, sí. Era boníssim, molt bo. I bé, no sé, qualcos, bueno, conta't alguna coseta. I bueno, sí, parlant sobre els mods de Doom, sempre basats en Doom 1 i 2, perquè pareix que són els més modificables. I molt editables, n'hi ha autèntiques meravelles per ahir, que s'han fet no fa tant de temps. La gent ha fet multijugadors de Doom 1 i 2, i entre altres mods com Necropia, que sí. añadixen nous enemics. Inclús la comunitat de Doom ha fet grans meravelles. Això ja són mods contemporanis. Això... Sí, més d'ara. Exacte. O sigui, això són mods ja que venen més del futur. Jo me referís a mods de... Hi ha mods també d'aquesta època també. Te recordes de Star Wars Doom? Hòstia, d'això no. No te recordes Star Wars Doom? No, d'això no. Star Wars Doom. Doncs bé, aquell també tenia el nostre cosí, no sé si te'n recordaràs, també el tenia. Hòsties. Star Wars Doom, i també eren 4 o 5 disquets, i estava guai perquè no sé si eren 20 pantalles o així, i havien modificat tots els skins dels sprites dels enemics i tot, i era un Doom en el món de Star Wars, i estava molt guapo, O sigui, els resultats eren molt xulos. Segur que si busques per internet segur que estarà Star Wars Doom. Té que estar per ahí. I sí. Val, i també ara que penseu, Golcos, crec que també tornem un poquet enrere, ara pensant en els primers... Bueno, encara no hem passat als Dooms més moderns, encara estem en el món dels Dooms. Els retros. Els retros, els primers. I... versions de Doom per consola. Hòstia puta. Jo crec que és Doom 1 i 2, jo crec que en totes les generacions tenen una versió. En totes i cada una de les generacions de consola, crec jo. Però jo crec, fins de les de la seva pròpia època, Mega Drive, Super Nintendo... crec que Mega CD, per a Mega CD crec que era el Doom, sí. Crec que hi havia un Doom per a Mega CD, sí. Estava Mega CD, Super Nintendo, i després ja Play, Sega Saturn, i la Nintendo 64, que ja ho parlarem després, que és un cas a part. Però, ostres, que més... no, 3DO. Panasonic va treure una consola que seria 3DO, també té una versió de Doom. Què més? Ordinadors també, me pareix que hi ha versions per als distints tipus d'ordinador que encara malvivien juntament amb el ja quasi Windows que estava controlant tot en el món dels ordinadors també. Amiga... o sigui, hi ha un mogolló de versions tal, ja ho vas poder veure en el nostre chat de Check-in Pasme, que te vaig passar en fi, això del llistat de consoles que havia. Anem a mirar un moment perquè és que és digne de veure. En ahí una caterfa. De fet, els primers Dooms en ahí gent que se les han geniat per poder arrencar-lo en caixers automàtics. Ah, això és un altre, sí, és un altre tema que... Vaya tela. Sí, això és un altre super tema de parlar, el de com han arrencat Doom, que és això, de mil maneres. En ordinadors de nevera, de caixers automàtics, Sí. de tot. Sí. En ordinadors de cotxe d'estos que tenen una pantalleta. També. D'avui en dia. Sí, en ordinadors de cotxe.
O sigui, és una cosa molt animal. Sí, perquè per la consola, mira, van treure MS2, evidentment, Mega CD, la Jaguar Atari, la consola Jaguar d'Atari, La Jaguar també. Super Nintendo, PlayStation, 3DO, Windows, Sega Saturn, Amiga, que és un tipus de sistema operatiu d'ordenador, Game Boy Advance, la primera Xbox, Xbox 360, Mac, PS3, Nintendo Switch, Android, Xbox One, PlayStation 4... Van tindre molts collons per fer-lo arrencar en Super Nintendo. Exacte, sí. En internet hi ha una pàgina... Hi ha una pàgina web en internet, una entrevista al creador de la versió de Super Nintendo. No sé si és IGN, però és una pàgina web que és bastant famosa i gran, i vaig veure l'article i en fi, li preguntaven per l'aventura de la versió de Super Nintendo de Doom, i diu que el tio era això. Tampoc és que era un geni de la programació, però diu que ell, no sé, li van fer una distribuïdora, li van encomanar fer això, i va complir la comanda i no sé, va comprimir els gràfics. Diu que era un temps rècord, ni un any se va tirar, o sigui, a qüestió de mesos ja tenia Doom de Super Nintendo muntat, i en fi, que a dia d'avui encara és increïble, no sé, la creació, en fi, com ho va samplejar tot, com va... En fi, és increïble. Sí, en fi, com ho va programar, sí, en poques paraules, estic liant, en poques paraules, com el va programar. Sí, i era això, que és bestial, les versions. I, evidentment, les versions és perquè les han fet, perquè el joc és que és una patà, és un clàssic, jo què sé, és que és això. Sí, quan veus una pantalleta, vull fer córrer un joc aquí, el primer que penses és en Doom. Sí. Perquè és un clàssic que tots recordem. Sí, és que és això, és un videojoc històric, ja ha passat a la història, i tot el món coneix Doom. O sigui, és que és la qüestió, tot el món coneix Doom. Així és. Les antigues, els que som dels 90 pa baix, sí, els que naixen del 2000 pa dalt ja no ho sé. Sí, realment els més fricarros, possiblement a lo millor els manyacos estos que a mi només juguen a jocs de moda, a lo millor com el League of Legends o jocs en línia massius que hi ha ara... Sí, exacte, sí, que igual nosaltres no estem molt posats, però en fi, que són molt populars i en fi, i que també els nostres radioients que juguen al joc no estem clavant-nos en aquests jocs, en el League of Legends i en el Fortnite, exacte. Sí, de fet jo ni el set estat, no podria opinar tampoc. Exacte, no podem opinar. Jo sí que l'he vist un poc de llum, l'he vist funcionar i tal, i com va, però en fi. El meu esquema de coses diàries no me dona per a jugar a molts jocs online, la veritat. És per resumir els comptes. I bé, no sé, més coses de la primera etapa de Doom, jo crec que portem ja quasi mitja hora parlant dels primers Doom, i en fi, de tota... En fi, poquet més se podia comentar. Sí, poquet més. Venien disquets, no sé si eren 6 disquets o 12, no, 12 no crec, si eren 6, no? El primer Doom sí, el segon jo no sé, crec que va eixir en CD ja, pot ser? Sí, va haver una versió en CD-ROM ja, sí, ja havia CD-ROM. No, i el primer Doom suposa que també, però el disquet seria el més econòmic d'aquella època i te venien les famoses caixes d'ordinador, que jo me'n recorde, això ja no existís abans, però abans, i això tampoc ho saben els nous videojugadors d'avui en dia, que abans els jocs d'ordinador, no se sap per què, eren caixes de cartó enormes, en els disquets allà clavats allà enmig. Sí. Però estava molt bé perquè també no te venien un material, el manual, tenien material. És que ara hi ha ja manuals només en les edicions limitades. Sí, ara és una llàstima, lo de les edicions físiques, en fi, està passant a la història i... L'edició físiques ara és el lloc i la fulla de seguretat perquè és obligatori. Perquè és obligatori, sí, la d'epilèpsia. Que si no ni la posen. Sí, la fulla de l'epilèpsia. Sí. I bé, no sé, sí que en fi, que el Doom va marcar generacions d'entregues i jo crec que també estaran marcant les d'ara, sobretot en les noves versions que han tret, que ja parlarem més endavant. Però també inserits en el món de Doom, perquè en fi, Doom van traure Doom 2, en el que el Doom Guy, no? El tio de Doom, o sigui, el prota de Doom, en fi, amb una trama que la trama tampoc tenia molt de pes, simplement. No, de fet, crec que lo que més ja tenia era al principi del primer Doom, que crec que diuen que el van manar a Mart com a càstig.
perquè no volia pegar-li a uns manifestants. Sí, Crec que sí. això, el primer Doom-ix? Sí, no me'n recordo. No sé si és del manual, ho he llegit per ahí. Hombre, Però crec que era això, algo així. era algo així. Sí, sí. Sí, bevia molt de la ciència-ficció i, en fi, també d'Alien. És que, com sempre, és que Alien va... Ho ha marcat tot. Alien ha marcat també, sí, és que Alien sempre apareix per enmig. Sí, perquè totes les instal·lacions espacials és que recorden molt a Alien. Totes les portes ahí, les portes automàtiques, metàl·liques ahí. Sí, tota aquesta estètica espacial colonial. Sí. I bé, en fi, inserit en esta trama en la que van de la lluna, ¿no? ¿Qué están? En el primer Doom es... En el primer Doom van de la lluna de Phobos, van a Mart, van al infierno, no sé, van per varios puestos. I després Doom 2 En la Terra. és en la Terra. En la Terra, segurament en algun moment a l'infern, perquè en hi ha escenaris que donen que pensar. I, en fi, però majoritàriament en la Terra. I en una important presència dels portals que te transportaven, que Sí. després això agafarà molta importància en els Dooms futurs, Així els n'és. fer dels portals. Molt bé, doncs jo crec que sí, podríem parlar ja, si no el programa se'ns allargarà molt, d'un altre Doom que jo crec que també va pegar a tro, com podríem dir-ho així un poquet de forma barroera, però que va ser com un Doom que ha estat en exclusiva fins a fa un parell d'anys. Molt poquet. Sí, sí. En exclusiu per Nintendo fins a fa molt poquet, que és Doom 64. Molt fort crec que no va pegar perquè pareix que no va jugar tant, però o perquè va tindre poca difusió, perquè vamos, jo no el vaig veure anunciat per cap puesto, el vaig trobar un dia per casualitat mirant per internet que havia un Doom 64, però està molt bé, jo me l'he passat, el Doom 64. I sí, agafa sobre la jugabilitat, agafa les bases de Doom 1 i 2, de mogolló de bitxos, etc. I també la melodia ja no és tan canyera, és més pausada, més tranquil·la i en toques mal rolleros. I bueno, se pot arribar a armar més parda, però moltíssim més que en 1 i 2. Se te pot prendre la pantalla de bitxos d'una manera exagerada, que no saps ni un clavat. De no haver res, haver tot. És que, exacte, jo no puc parlar amb molta propietat perquè no me l'he passat, el tinc pendent. Crec que m'he passat les primeres 4 o 5 pantalles. Perquè està molt bé. Sí, ara que tinc la Pocket Go S730 crec que ja per fi serà el moment de passar-me d'un 64, per fi. Sí. I és veritat, això és una cosa que volia comentar-te, que és això, que és que, o sigui, agafa ja una vessant de terror que compte, també tenia les versions de PlayStation i Sega Saturn, un poquiu, també tenien aquesta vessant on el terror i la història pesava més per la música, que ja no era metalera ni rockera, sinó que la música la va composar un altre compositor molt diferent, però sobretot la versió de Nintendo 64 sí que trenca totalment en les versions de consola i en la versió de Nintendo 64 són sprites totalment nous, sí, totalment renovats i fets per a la versió de Nintendo 64. No agafen ja de base, no agafes Dooms de base, no s'agafa per res, són totalment redimensionats i refets. És un joc fet des de zero. Exacte, sí, és que exacte, i ni les pantalles coincideixen en cap Doom. És No, quasi no, com que si va. fos, és que és com si fos el verdader Doom 3, podríem dir. És que realment se podria dir que és el Doom 3, perquè va després del 2, no? O sigui, és el següent que se va sacar. Exacte. Sí, també el que dies abans de que també no el vas conèixer molt i tal, igual també és que eres més, bueno, Anna m'ha dit que eres més jove que jo, també és veritat. Bueno, això és veritat. Jo me recorde que crec que sí que el vaig veure anunciat en la tele, crec que tenia anunci per la tele. Igual tu eres més xiquillo i no ho vas veure. Clar, és que jo seria un manyaco. Però és que també saps quin factor va ser el que segurament el va fer estar molt amagat de ser popular. Era perquè en l'època de Nintendo 64 Nintendo encara arrastrava aquell estigma, aquell Sant Benet de que és que la consola de Nintendo era per xiquillos.
Que Nintendo no tenia videojocs violents. Bueno, que ojo, Nintendo que no avui en tenia- dia encara se diu. Encara se diu, sí, sí. Encara se diu. Molt bé, això sorprèn que sí. Encara avui en dia hi ha gent que te dius Nintendo, Nintendo igual a chiquillos. No, ja des de GameCube un poquillo abans, o inclús en este d'un 64, ja Nintendo començava a soltar-se la melena. Són prejuïts, és que la gent Sí, són prejudicis. Són prejudicis, sí. Són prejudicis perquè sí. I clar, Nintendo 64 té jogassos molt guapos. I si no se coneix, és perquè quina època era? La Play. Sí, la Play és que destacava perquè podia reproduir intros i això fos feia gràcia. Exacte, no, sí, és que exacte. Ahí Nintendo, no, hay que reconocer que Nintendo la caga molt en Sí, posar la cartutxo, la que va cagant els cartutxos. Això és de no, veres. si haguera sigut un disc òptic el que siga, CD-ROM, plàstic, un disc òptic, ja te dic jo que igual un altre gall haguera cantat, És possible. perquè sí, a eixa errada... Molts jocs que anaven a ser per 64 se van passar a la PlayStation perquè li resultava algo més viable el disc. Exacte, és que era més barat de produir. Un CD-ROM és plàstic, l'altre era silici. Final Fantasy VII anava a fer-se per 64. Exacte, la primera demogràfica de Final Fantasy VII, que agafaven elements del 6 però en poligonal, era per Nintendo 64. En fi, o sigui, a Sony li va furtar molts jocs a Nintendo 64. I en fi, bé, nos estem anant un poquet, anem a centrar-nos del tema, sí. I anem a centrar-nos en el tema de Doom. Però en fi, està molt interessant que tregues estos temes, Golcos, perquè així li donem més xitxa al podcast. Però era això, jo crec que era això, que sobretot Nintendo és que era això, era l'època de la Play. Tu parlaves en aquella època i Nintendo 64 és que va estar molt estigmatitzada. I mira que és això, tenia els Turok, tenies Quake, que el Quake 2 de Nintendo 64 és que és millor que el d'ordinador també. És que 64 realment gràficament era millor que Play 1. És que era un tros de maquinot. Sí, un tros de maquinot. Sí. La llàstima d'això, el malit cartutxo. Sí, ahí la van que el fastidiar cartutxo molt. no posava limitacions a algunes coses. Sí, exacte, això va ser la llàstima. Però en fi, que és això, que Doom 64, i això ja ara està considerat, és un dels millors Doom de tots els Doom oficials que existeixen. És de lo milloret. I la mostra la tens, en el que hem dit abans, que així fa 4 dies ja per a totes les consoles de nova generació. Play 4, Play 5, Xbox One, Xbox Series, ordinador. Doom 64 ha tornat després de quasi 20 anys, segurament, o 18 anys segur, d'aquella exclusivitat que estava només en Nintendo 64. D'ahí no va eixir. Sí, va ser... Sí, i era el gran desconegut i era un Doom increïble. La claustrofòbia dels passadissos, o sigui, tota l'ambientació, tenia uns corredors... Te causa més terror que 1 i 2, Sí, exacte. Doom 1 i 2 està més visualment que sí, és gràfic, però... Perquè el Doom 64 n'hi ha moltes parts que no estàs soles, no hi res, i aquesta musiqueta de fons... Sí. Te causava inquietud i anaves per ahí assomant-te a cada esquineta de curves que veien. Sí, és que això tenia un factor terror molt important que sé que ens interessa aquí a Checking Pasme. I era això, sí, perquè jo els pantalles que em passava del Doom 64 jo, buah, genial, que guapo, o sigui, és un joc, té una vessant ahí molt de terror ahí que intenta donar mal rotllet, que m'encanta. Que també mola els Dooms originals, en la seva música rockera i pegantirs i tal. Sí, és un factor d'adrenalina. Sí. I doncs bé, jo crec que, en fi, de Doom 64 és això. Vols comentar alguna cosa més abans de passar a la nova generació de Dooms? No, poca cosa més. Vos anima a jugar-lo, que és un tros de joc. Exacte, i ara més que mai, ara que per fi està per a moltes plataformes de nova generació, o sigui, ara ja no hi ha excusa possible. Això és veritat. Així no és. Ara no hi ha excusa possible per a gaudir de Doom 64, que tant de bo que han conservat el 64, perquè la gent se pregunta, i per què 64? Tio, doncs perquè era de la Nintendo 64. Perquè molts, no sé, igual els nous videojugadors no tenen aquest estigma que teníem nosaltres que venim dels 90 de que la Nintendo era pa xiquets, però en fi, que també podem... Això ja em pot donar un altre programa perquè també Super Nintendo tenia videojocs violents. És que no ho entenc, sí. Sí, bueno, d'això podem parlar en un altre podcast perfectament. Estaria bé, sí. Sí, fixa't, sí, podem parlar un altre, sí. Molt bé, doncs, clar, després d'això, sembla que els creadors de Doom, d'ID, després van traure la saga Exen,
la saga Exen, que ja és rol primera persona. No sé si has jugat a Exen. No, Exen no he jugat. Exen o Heretic. Bueno, Heretic i Exen, o sigui, Exen és el mateix univers. Heretic, Exen i Exen 2 són el mateix univers. I agafen la primera persona, però en un món de fantasia i espasa i rol. Està molt guapa la idea. Oh, mira, m'estàs donant ganes de jugar-lo. Sí, sí, exacte. Segur que t'agradaran. Sobretot l'Exen i l'Exen 2 és poligonal, que estava fet en el motor del primer Quake, me pareix. I és això, els dos primers Exen tenen mogolló de secrets, mogolló d'habitacions, claus... O sigui, és com el Doom 2, són llarguets. I este no té pantalla, és lineal. Hi ha com diversos portals, a diverses dimensions, i és tot en plan fantasia medieval. Està guapo. I molt oscur, i també molt oscur, i sense bando, sense música, me pareix. Està molt guapo. Això és important. I sí. I de treure això, després que més és Quake, tota la saga Quake, Quake 1, Quake 2, en fi, les seves respectives per consola també. Quake 3 que era el multiplayer, i arribem ja, que també de software després trauria el Daikatana, que el Daikatana crec que era exclusiu per ordinador, Nintendo 64 també, i el que passa és que el van puntuar molt mal, un altre joc en primera persona, així una futurista, cyberpunk crec, en fi. Però en fi, sembla que els creadors de Dooms estan molt... no volien treure molts Dooms i, en fi, i passa el temps i que arribem quasi a principis del 2000 amb el retorn de Doom, que ja no està quasi en els mateixos creadors perquè em pareix que no estan ja cap dels tres pares, diria jo. I arribem a Doom 3. Correcte. I què ens trobem en Doom 3? Pues un gènere prou diferent. Prou diferent ja, té una història ja més definida i passa de... continua sent un shooter en primera persona, però agafa moltíssim terror. Moltíssim. Exacte. Molta foscor, els bitxos que ni s'escoltes, te poden estar tapant per el techo que no els veus. Barbaritats. De fet, te poden pegar tals pasmes. Tu i jo hem jugat al 3. Exacte, ahí sí que podem parlar... Que hay moments que se tenix el cor per la boca i tot, sí. dels pasmes que te peguen. Se pot dir que Doom 3, sí, se pot dir que perfectament que Doom 3, amb molts fans de Doom s'esperaven, i de fet no és per a menys, perquè els trailers de Doom 3 que se van mostrar en les fires de videojocs mostraven un Doom shooter clàssic, i després quan Doom 3 va eixir molta gent el va decepcionar perquè realment era una aventura de terror en comptes d'un shooter. Era en primera persona, però una aventura de terror. Bueno, sí que n'hi ha moments que se te plaga la pantalla de bitxos. Té els seus moments, que inclús te posen la música rockera de fons. Sí, però no. Te posen la música rockera de fons. De música rockera no, en aquest Doom no. És que Doom 3 se pareix més a Doom 64, de fet. Sí, se pareix més. O sigui que té una vessant més de terror, agafa... Se podria dir que és una evolució del Doom 64. El Doom 64 estava entre terror i acció i aquí van tirar més cap al terror en el Doom 3. Sí, doncs bé, Doom 3 realment és això. Sí que tenia les seues parts, com estaves dient, no? Que eixen parts d'acció, musiqueta, a voltes, fes que a vegades, és en moments molt clau, perquè realment tota l'aventura, tu saps que els dos hem jugat, és una aventura, és un survival horror. Sí, de fet, hasta el disseny dels enemics estan fets per donar por. Com dit, no tenen un aspecte tan agressiu, però tenen un aspecte més mal rotllero. Sí, el seu disseny. Exacte, el seu disseny és molt xulo i és molt mal rotller. I en fi, que és això, que va ser el títol i, en fi, als fans clàssics es va defraudar. Sí, però bueno, no és mal lloc, de fet, a veure, és diferent, però... Hi ha molta gent que renega i brius per internet. Collons, però tampoc és per jo, però bueno. Sí. Però en fi, clar, no sé si tampoc han d'estar, jo què sé. Que té molta història. Sí, té un pes d'història molt gran. Però és que els Dooms de nova generació també, més inclús. Més inclús? Sí.
Vaja, no pensava que era tot el contrari. No, Després no. quan arribem a ells... Sí, però en fi, que... En fi, Doom 3 és això, aportava sobretot molta oscuritat. És que bevia mogolló de les aventures de terror perquè l'obscuritat era protagonista. Sí, hòstia, sí. I el fet d'anar alternant entre arma i llanterna Sí, és una bolleria. és que, clar, és que creava un factor de terror que no era shooter per acció, perquè és això, enmig de l'oscuritat, a vegades, tenies que fer una esquina, havia un cantó a lo millor d'una paret, i tenies que canviar-te, tenies que arriesgar-te a traure la llanterna i no veure res, a lo millor avançar i començar a pegar tirs perquè hi havia un enemic allà a l'altre costat, que estava quiet, perquè els enemics eren quiets. Quan estaven a mi darrere una paret estaven ahí quiets per pillar-te per sorpresa. Estaven quiets. Sí, i és això. I clar, ahí està el factor de l'ensurt. Per donar-te un pasme. Allà, pum, i aparestre. De fet, en eixes... cuidao, perquè hem parlat del Doom 3 original. Ojo. Que era l'original. Sí. perquè després va eixir Doom 3 BFG Edition i ahí sí que podies llevar llanterna i arma a la volta, però sí que és veritat que la llanterna ja tenia una duració. En la primera versió de Doom la llanterna era il·limitada, però tenies que anar alternant entre llanterna i arma. Aquí tenia una duració limitada, però se te carregava en un tir quan la paraves. Tampoc... Sí, li van afegir lo de la duració un poquillo per afegir dificultat, pot ser. Sí, però vamos, que era parar-la i fer a la barra. Se te plenava en qüestió de segons. Vaja. Doncs la BFG Edition, i això no se pot activar en la BFG Edition? No, crec que no. No, doncs s'han carregat bastant el Doom Original 3, perquè Doom 3 original... Doom 3 original és fosc, però fosc. No hi ha opció de posar el Doom original, no? Crec que Doom no, 3. que jo diria, no ho he mirat opcions, però jo crec que no. És que aleshores, si han fet això és perquè volien... És que això és fàcil, això li treu moltíssim al joc, el fet de canviar de llanterna a pistola. Era crític. Añadia dificultat. Era crític. Sí. És que era crític, perquè és que això jo me recordo de moments... Clar, lo que tu... Di, que vas a dir el mateix que jo. Sí, crec. exacte, sí. No, cuenta un moment així que t'ha passat. No, sí, que a lo millor hi ha moments que està tot en plena foscor i hi ha enemics i te toca mirar on estan, sí. quedar-te a oscures i disparar. Disparar allà que no veus res. Que no veus. Sí. Exacte, sí. Que això añadiria una dificultat bestial. Després... Sí. Escoltes que ha caigut, però t'estan pegant, te menelles en la foscor per canviar la llanterna sense saber molt bé per on vas i ja comences a mirar com un boig en la llanterna. Te trobes el que tens davant. Sí, és que te creava una sensació claustrofòbica bestial. Clar, exacte, ahí tens les sensacions, el que hem parlat en el terror moltes voltes, l'angúnia, l'angoixa... Sí. És que és això, van posar un element... Clar, és que l'en BFG Edition aleshores s'han carregat aquest factor. S'han carregat sí, totalment. Crec que sí. I ja és un joc doncs, més shooter, més avançar, veure i disparar. No està el factor eixe de... Clar, és que era això, jo me recordo que hi havia un mogolló d'escenaris que... És que era això, sobretot jugaven molt en els cantons de les habitacions. Com hi havia habitacions o escenaris molt quadrats que tenies que assomar-te, clar, te la jugaves a... o assomar-te la llanterna, activar l'enemic i que comença a pegar-te hòsties i en el caos aquell canviar-te d'arma intentar disparar-li a veure on està en l'oscuritat. O habitacions plenes de passillos en estanteries que no saps si... també. Que això crea mogolló de creus. Sí. I entre els creus poden haver enemics. Sí, exacte. El mogolló d'encreuaments i de cruïlles. Encreuaments, sí. I també a voltes te pegaven un pasme de... Això era molt típic dels Dooms antius, que te posen ahí un objecte d'armadura superxula, una arma superxula davant, ahí ben col·locat. Sí. L'agafes, se t'obri una persiana i ja comencen a pegar-te de hòsties un bitxo. D'això n'hi ha moltíssim. D'això n'hi ha mogolló. Però això també hi ha en el clàssic. En el clàssic, hòstia, ja veus. En els primers Doom també aprenies que quan hi ha un objecte molt jugós ahí, cuidado. Vigila perquè en agafar-lo la lies. Se pot dir ara, sí. Se començaven a obrir portes, a gent enemics per darrere, per davant i hòstia. O per tots els costats. Sí. Total. Sí. Doncs sí, ahí està, ahí tenim Doom 3, que en fi, que sí, jo crec que possiblement no queda molt a dir més, és això. Va ser una aventura més que un shooter,
en aquests moments shooters i les seues picades d'ull a la saga. I, en De fi... fet, va tindre 2 expansions Doom 3. Sí, contanos les expansions, sí. Sí, que després està Resurrection of Evil, que és la continuació del Doom 3 original. I añadix més enemics, crec que sí, alguna arma nova, añadix alguna arma nova, i bueno, una mecànica molt divertida de jugar. Era prou més curt, crec que el Doom 3 original són 40 nivells, crec, i esta expansió són 12 o 13 o 14, per ahí estava. Però està bé, no podem dir que siga roïn. I aquí sí que hi ha més parts de molt shooter. Exacte. Resurrection of Evil se pot dir que és la redempció de... No te cregues, o sigui, manté mogolló de foscor i el factor terror. Sí, el manté molt bé. Ja, però jo crec que des del minut 1 ja hi ha com una incitació més al Doom clàssic. És en plan bueno, més... comença fort. Comença fortet. Comença fort. Sí, sí. Comença fort, però amb el rotllero també. Sí, però és això, jo crec que també és perquè les crítiques rebudes, que ja les arribarien a la seva època i dirien, sí, no és molt clàssic, feu algo més clàssic horror, i ahí està Resurrection of Evil, l'expansió, segur. Sí, perquè el Doom 3 en realitat pareix un Dead Space. Recorda bastant a Dead Space, o sigui, Dead Space després se copiaria de Doom 3 bastant, o sigui, en molts elements. Doncs bé, i tot i així jo crec que ja portem ja bastant de parlar de Doom 3, jo crec que podem ja passar a... En fi, passen uns quants anys, bastants, des del 2006-2007. Fins al 2016. 2016, 10 anys després, gairebé. Sí, però enmig crec que en 2010 crec, van sacar la BFG Edition, que añadia una expansió més. Però bueno, no sé, és una aventureta més i li van añadir lo de la bateria a la llanterna i activar-la en l'arma. Però ja està. I millores gràfiques. Veritat, i ja no se sabria res més de Doom fins a... són molts anys, de quasi 10 anys després. Però van tornar forts. Van tornar forts. Exacte, van tornar forts i allí tenim aquesta mena, no, de reboots? Són reinicis de la saga o empalmen en Doom 2016? O el Doom a seques, clar. És Doom, sí, se diu Doom a seques, però se li coneix més per Doom 2016. Clar. Sí, és igual que Resident Evil 2 2019. Que se podria dir que va ser una manera de fer Dooms clàssics, però en tecnologia actual. Sí, veritat, bàsicament, sí. Jo crec que sí, bàsicament, clar, són altres temps. Els nostres temps d'ara, que en fi, 2016 ja han passat bastants anys, però que també estan inserits en la nostra contemporaneïtat més actual, que jo crec que és la de... Ho estàs veient i ho estem veient moltíssim, que és la del retro, tornar enrere, a lo clàssic. Tekken, per exemple, Tekken evoluciona, però al final, o Street Fighter, van fer intents d'afegir profunditat, però al final què passa? Tornen a les mecàniques clàssiques. Bueno, clàssiques i no tan clàssiques. En Doom 2016, per exemple, pots millorar el teu personatge, millorar les armes conforme més t'agraden, perquè pots fer-les evolucionar tenint unes avantatges o altres. Té una espècie d'edició d'armes, per així no dir. Sí, no, sí, té molta veritat, té molts... I bé, què ens trobem ara en Doom 2016? Com són les mecàniques? Com són... Pues les mecàniques, recorda, gràficament se juga molt similar al Doom 3, perquè canviaria només els gràfics, se juga quasi igual. Però és molt més clàssic encara en el sentit de que el factor mata-mata està més present. Ahí està, sí.
I la música rockera... Torna la música. Torna la música rockera Clar. dels primers Doom. Torna, sí, exacte. Bàsicament sí. Igual I els creadors diuen que volien centrar-se molt en fer-lo sentir clàssic, de que fora molt mata-mata i la història fora secundària, però jo quan el vas jugar vas dir, la història no és tan secundària, està ahí... Sí, en un principi sembla que com que no volen, però al final sí que hi ha història. Sí que hi ha i està molt interessant. I possiblement això és el que fa també ser un dels millors Doom. Aquests dos últims Dooms, la veritat és que també seran dels millors de tota la saga, suposo. Són de lo millorets, estan molt bé. Clar, és que no sé si és de la demo, ara, que jo me recorde que no sé si és de la demo d'un trailer, que en el Doom 2007 només començar hi ha una pantalla que està donant una missió. I el que fa d'un gai és en plan, va, deixa'm a mi de missions. Agafa la pantalla i la rebenta i comença a pegar tirs. Sí. Clar, és això. Això és una burla. Sí, està com dient, a mi no me contes milongues, Exacte. a mi no me contes històries, jo vull matar bitxos. Exacte, que jo vull matar bitxos. És una conya, sí. Exacte, això és una conya. Doom 3, que els creadors claven en plan de, vos en recordeu el Doom 3, què tal, la missió tal, no sé què, i la pantalla, què fa el Doom Guy? Agafa, xea, i la rebenta i només rebentar la que fa, pega tirs, i comença a pegar i mogo de bitxos. De fet, eixa conya és molt recurrent en eixe Doom, perquè a lo millor t'està parlant uno per el micro i tal. Passa molt, veritat, passa molt. Mira, fes esto, lo altre, per desactivar l'energia, tal, però... i fes esto i lo altre i aquell no fa cas i ho destrossa. I ho destrossa. I ho destrossa. Per això, jo crec que la nova actitud xulesca i de xulo playa del Doom Guy... Sí, fa lo que l'ix del pardal. Vital, sí. Que no és tan recurrent veure això en Doom Eternal. Però bueno, l'actitud més xulesca la té en el Doom 2007. Sí, veritat. I bé, no sé, i després ja, alguna cosa més que comentar del Doom del 2016. També podem inserir a dins també el Doom Eternal, no? Sí, bàsicament... La línia no canvia, no? És com si van seguir la mateixa línia que Doom 1 i 2, perquè han usat el mateix motor. Doom 2016 i Doom Eternal. I Doom Eternal està molt, molt xulo. Jo me l'he passat ja... Supera el primer Doom 16? Que si el supera, sí, jo crec que sí, és molt èpic. És molt, molt èpic. Està molt xulo. I afegeixen també moltíssima trama i subtrama, fons. Un fons increïble, trama, té més trama encara que Doom 2016. Sí, li creen molta cultura al darrere, molt d'univers, no? Sí, diuen que anaven a fer un univers Doom ahir. I bueno, no he jugat els DLCs, que són 2 parts. Jo és que estic jugant en la versió de Switch i pareix que se prenen el seu temps per fer esports dels DLCs també. Va tardar mogollon eixir per Switch, molt de temps després. Però bueno, pareix que ja diran quan ixen els DLCs per Switch. Sí, suposa que, en fi, no tardarà molt. Però és una passada Doom Eternal. Sí, però realment els elements Doom 16 i el Doom 2016 i Doom Eternal, bàsicament, jugablement i d'històries, segueixen la mateixa línia, no? Jugablement té més jugabilitat Doom Eternal, clarament, añadix més armes, o sigui, a les que ja havia en Doom 2016 añadix més. I a l'escopeta li añadix la de doble tubo. Sí, li va afegint més... Li afegix com un ganxo, que enganxes a un enemic i te vas apropant a ell i pots fer-ho des de l'altra punta i arribar a l'altra punta agarrant-te a un bitxo i rebentar-li la cara conforme arribes. Que guai, sí. Sí, això ho he vist jo, sí, hi ha moltes habilitats. Afegeixen també que els fatalities. Els fatalities, correcte. Més que així se me passen per alt. Clar. I sí, és molt graciós veure com fas xixines als bitxos de mil maneres. Sí, això dels fatalities la veritat és que mola molt. Sí. I, en fi, després parlarem
Parlarem més endavant a la dintre de res sobre aquest element dels fatalities, perquè té un poquillo de xitxa, té un poquillo de misteri. I bé, en estos dos nous Dooms sí, se s'oferia això, no? La capacitat, no?, d'agafar els enemics i rebentar-los de mil formes. Sí, clavar-los una cuchilla de Predator que tens en la boca, al Hell Knight, que de fet és el model de Doom 3, Sí, és veritat. jo que sé, el rebentes de tal manera que se li neixen els ossos trencats del muscle, coses així, unes barbaritats. Sí, veritat, deixem barbaritats guapes, sí, molt gore i molt... Que també entra molt dins la línia aquesta, no? Gore que té Doom. Sí, claro. Sí, la seriositat. La veritat és que també se podia dir que claven un poquí un element d'humor, bueno, humor negre, no? Humor, sí, visceral, perquè la forma de rebentar-los també a voltes és graciosa. Claro, el Doomguy és un pro, està ahí rebentant els dimonis i els dimonis li tenen por, no? Sí, li tenen una por terrible. Els dimonis tenen, no? Tenen com personalitat i veuen el Doomguy i li tenen por. Sí, per lo menos en lo que te trobes d'història per ahí li tenen por. Sí, que això és una altra, que aquí, no? Aquí en els nous Dooms s'afegeix per fi l'altra visió de... O sigui, els dimonis que tenen el seu món, la seva dimensió, tenen el seu motiu d'existir, etc. Sí. No és com els primers Doom, que en fi, que tot és des de la vista de l'humà que sobreviu enmig d'aquest apocalipsis, que en fi, que s'ha... que és un apocalipsis que ha tingut lloc per culpa de lo que estàvem dient abans, els portals. Sí, els portals, vaja, així. Exacte, que ja comença en Doom 3, que no hem comentat, però continua també en els nous Dooms, que clar, que la trama ja... No, i en els clàssics també era per portals. Sí, també parlen dels portals, de la tecnologia dels portals. Crec que sí. De fet, el Doom 2 continua perquè havien agafat portals a la Terra, potser. Els dimonis. Bé, això en Doom 2. Al principi dels altres Doom és passar una torre i crec que sí és. Però sí, sobretot jo crec que a partir del Doom 3 i els nous Doom d'ara fa uns anyets, que és quan agafa, no, el protagonisme, el que són els portals. La història dels portals, no? Que els humans estan desenvolupant una tecnologia per a transportar-se i en fi, que descobreixen que fent portals obren una porta a 3 mons. I en fi, a l'infern. Sí, la transició se podria dir que per enmig està per l'infern. Exacte. Entre punt i punt. Exacte, entre punta i punta, ja enmig d'aquest camí, en fi, està a l'infern, se podria dir. Sí que, al mateix temps que és simple, és d'ahir d'ara l'han ficat molt de lore, molt de trasfons. Molt de trasfons, la veritat. Molt bé, doncs jo crec que ja portem ja quasi una hora de programa i podem ja parlar de que ens queden aquí uns quants punts en el nostre... tot el que volem parlar de Doom, perquè hi ha moltíssim i estaria bé que en un futur fem un altre programa. Tot dependrà dels nostres coneixements, temps, etc. Però hauria que parlar, jo crec que ja... Clar, molta gent podria dir sí, el tema de Doom se pot acabar aquí, però no s'acaba aquí. I tornem al passat i també tornem al present, que és lo curiós i lo graciós. I lo graciós, no, lo important, crec jo, i més ara, en tota aquesta eclosió del món indie, del desenvolupament de videojocs independent, que ara sí que ha hagut un esclafit enorme gràcies a, en fi, a l'existència de ferramentes de creació de videojocs de manera molt més simple que abans. En menys coneixements informàtics pots fer més coses. I bé, se podrien dir que abans de que isqueren els nous Dooms, sobretot molt abans del Doom 3, Chiquito Doom, Star Wars Doom, i van eixir altres Dooms també per enmig. Que clar, era fàcil, Doom també el que va ajudar molt a aquest desenvolupament del món de les mods, de modificacions, que ve de l'anglès modificació, i que és d'agafar el joc, destripar-lo, mirar-li les entranyes, canviar els gràfics i fer el teu propi videojoc. I això en el món de l'ordinador, en el món de consola, evidentment no, és bastant difícil fer això. Però en el món d'ordinador, en el món dels jocs d'ordinador, és tot un món i un moviment que, en fi, que gràcies a ferramentes tan de fa uns parell d'anys,
un parell d'anys, no? Ja tenen 20 anys algunes de Ja ferramentes. tindran algunes, sí. Sí, Z-Doom, el Z-Doom. llançador Z-Doom, motor llançador Z-Doom, després eixiria GZ-Doom, de la tecnologia OpenGL, i també està l'Adoom, que són cabdals, són motors cabdals per a la creació de mogolló de mods que són increïbles, que en ModDB te pots trobar o altres pàgines web, que han hagut infinitat de mods de Doom, modificacions, nous pantalles, que en fi també, parlant de mods podríem parlar que en la seva època també van haver uns quants, com aquell que era en una selva, els mods aquells vells de Doom. Hi ha uno que és en la selva, Plutònia, Hòstia, Plutònia, Doom sí, Plutònia. sí, Els així primers l'hem Doom. jugat algun, sí. que està en una selva, crec, que era així com tot molt selvàtic, molt rotllo Predator, se podria dir. Eixe és antiu ja. TNT Doom també o així, TNT, sí. TNT, havia TNT i Plutònia, els més famosos d'aquesta època. I després estava també un pack que se deia de Lost Levels, o de Final Levels, no sé el que era. En fi, que ja tot el món al voltant de Doom ha hagut molta creació pròpia, molt videojoc independent. Inclús s'han fet modos multijugador, inclús. Sí, bé, el mode multijugador crec que el tenia ja Doom, els originals. Els originals tenien multijugador. Multiplayer, sí, tenia multiplayer. No me sona. Crec que sí. Me pareix que Doom 2 almenys, me pareix que sí que tenia multiplayer. Però en fi, que s'ha expandit molt. I han hagut mods increïbles com Necropia, no? Que és Necropia és bestial. Van fer els models propis els creadors i els han canviat tots. I pareix un joc nou. Veritat, Necropia, la veritat, també... I té una dificultat bestial. Deixa els Dooms originals per en terra. Sí, els deixa per en terra, literalment. Necropia és brutalíssima. Perquè te posa hordes d'enemics bestials i munició quasi res. Ostres, sí. Me'n recordo d'això. Sí, sí, la munició super escassa i hi ha d'enemics... Què dius? Com me carregue jo esto en tan poca munició? És que al final, sí, quasi que te toca escapar, moltes voltes escapar i donar-li el botó d'escapar de la pantalla per a poder sobreviure. Perquè va uno sempre fatal de salut, fatal de munició. És un joc que estàs carregant partida cada 2x3 perquè no paren de matar-te. Te maten en res. Sí, els enemics estan molt ben amagats i els escenaris estan molt ben fets perquè te pillen per sorpresa. I també el final de Necropia és dels més èpics que he vist jo en el món dels indis. Hòstia, sí. Te'n recordes el final de Necropia? Me'n recorde. Que barbaritat. És un món pla, llarg. Però és que era una absoluta bolleria. Era flipant. Era flipant. Apareixien allà... Era apoteòsic. Era apoteòsic. En la música i tot. La música la pròpia estava molt bé. La banda sonora pròpia era superxula també. El Necropia tenia la banda sonora pròpia, era brutal. Sí, i al final que era ahí un botó superjunt i si te prenen a la pantalla de rayos de l'aranya esta que tira rayos verds, sí. I tu al final lo que has de fer és calcular el moviment dels rayos per anar avançant i caminant per ells de forma... No, o fer que se maten. És lo millor que pots fer. I perquè era un horitzó, és veritat un horitzó i tenies que activar diversos botons que estaven dispersats, te podies parapetar en els mateixos botons. Perquè per cada botó que pulsaves així en una horda d'enemics bestials. Sí, així una horda d'enemics diferents. O sigui, sí, és una mostra... Lo graciós era pulsar-los tots. I la pantalla és que se plenava d'enemics. Se plenava de tal manera d'enemics. Era bestial, sí. Sí, la veritat és que sí, Necropia és un dels grans. I també d'altres mods, altres mods importants que comentar, hi ha hi ha diversos de Terminator, en trama i tot, que estàs en el món el món de John Hammond, del Connor. I és això, que estan allí, i és una modificació, té història, els enemics són de 800 d'estos com el Schwarzenegger, i en fi, i està fet tot en el motor de Doom, però té la trama, té historieta, té no sé què, pues per la torreta està molt guai. I en fi, que estos motors, o sigui, tots estos jocs són gràcies a el Z-Doom i GZ-Doom, i en fi, és que de modificacions n'hi ha tantes
modificacions que són tan grans que al final ixen videojocs nous. Literalment. Com per exemple també hi ha un survival horror molt important, el Total Chaos, que del Total Chaos han begut molts videojocs com Chernobyl o inclús possiblement el nou Resident Evil Village. Si té elements de crafting, o sigui, molts videojocs d'ara nous estan bevent de les creacions indie. Tal com, per exemple, que podrien dir que inclús els mateixos creadors crec que ho van reconèixer, perquè ho van reconèixer, dels últims Doom. Ho va reconèixer? Sí, ho van reconèixer, crec. On ho has llegit? Això no m'he enterat ara? Crec que sí, ho vaig veure en internet, me pareix, perquè la gent, en fi... És que se notava. Que els Dooms de nova generació segurament s'hagin basat en un mod molt popular que hi ha, i no m'estranya, que se diu Brutal Doom, que bàsicament agafa els dos primers Doom i els millora. Li posa noves armes també, però li posa fatalities, que és el que hi ha en els Dooms de nova generació, però els fatalities són molt més exagerats, diria jo, molt més visuals. Sí. El posa a estripar los de mil maneres i tot en gràfics d'eixa època. Sí, en pixelat. Sí, en pixelat. Sí. I dius, és que pareix el Brutal Doom, el Doom 2007, Doom Eternal. És que sí, I és que cantava molt. Jo quan vaig veure els primers Doom, el Doom 2016 ja, quan ho vaig veure jo, això és Brutal Doom. Això és Brutal Doom, però amb bons gràfics. Exacte, això és Brutal Doom, però amb gràfics poligonals d'ara. I dic jo, buah, quina còpia ras han pegat. Perquè Brutal Doom és que era això, quasi tots els elements que ja té Brutal Doom, o sigui, el Doom 2016 ja els tenia el Brutal Doom. Els tenia ja, clar. És que era això, és que dius tu... Bueno, salvo el de personalitzar armes, sí, però bueno, avui en dia lo de personalitzar armes estan molt shooters. Sí, exacte, sí. Exacte, i en fi han afegit allà i en fi una cosa que calia anomenar, que existeix Brutal Doom en una banda sonora també remillorada, més metalera i sona molt canyera i molt moderna, sense midi ja. Sí, són les mateixes melodies però reversionades. Sí. I és això que, en fi, gràcies als indis, els indis estan influenciant ja els jocs de gran creació. Jo, almenys personalment, soc bastant fricat rotllo bec en moltes creacions. Per exemple, en The Evil Within ja vaig veure elements de Cry of Fear o de Afraid of Monsters i me va decebre un poquiu, com dient, jo crec que les grans companyies sí que juguen també indie. Que lo indie és lliure i clar, pots agafar lo que t'eixca del pardal. Exacte, és que és lliure. Jo crec que ja una de les coses que, en fi, hi ha altres moltíssims mods. Aquí tinc jo, per exemple, m'he apuntat, a part de Necropia, de Sign, la senyal, que també és un Doom modificat, però en plan satànic, molt xulo, en uns sprites també remodellats, però en dimonis satànics en banyes, típiques cabres, com el dia de la bèstia, coses així, i el món està molt guai, molt infernal, molt de muntanyes, o sigui, està molt xulo. I és un mod propi molt guapo, i en plan molt satànic, tot en plan ahí, sí, és molt això, pagar satànic, així, no sé, molt. Què més? Una altra, la saga Eons of Death. Eons of Death també és una gran creació, que també utilitza el motor GZ Doom i la base de Doom, i agafa tots els shooters del món i es reuneix en un sol joc. És brutal. Tens en sprite, inclús els enemics de jocs poligonals com Quake 2, te s'han fet en sprites, i estàs per allà corrent, i inclús les armes del Quake 2 no sé si també està el Turok, o sigui, agafen l'Exhumed, agafen crec que el Turok, tots els Quakes, tots els Dooms, l'Alien Trilogy també, o sigui, agafen totes les armes i tots els enemics dels jocs i es claven en una mateixa dimensió. Uau! Que per això se diu Eons of Death, que també la Eons of Death també té una música, la música en plan metalera i també té una dimensió ahí on tots els universos de shooters se uneixen. És un gran projecte, Eons of Death. I què més? També de comunitat lliure, evidentment, dels modders. I també jo crec que abans d'acabar ja, perquè portem ja quasi més d'una hora i quart ja del programa i ja és hora d'anar tancant, que vull parlar de dos temes més, tenim dos temes més per parlar. També s'hauria de parlar un poquet per damunt de que la creació d'estos Dooms, d'esta modificació de Doom, no hauria sigut possible
d'aquestes modificacions sin el requisit legal de tindre material lliure de Doom. Clar, tu pots utilitzar les UADs de Doom, però tenen copyright d'ID. O sigui, realment és il·legal que tu agafes aquestes UADs per a modificar jocs i fer-ne jocs. Què va fer la comunitat per a donar-li xira a tot això? Se va crear Freedoom. Freedoom, Doom lliure, se podria traduir, és una creació de mogolló d'sprites, o sigui, de Doom, del primer Doom i del Doom 2 originals, però en pantalles totalment exclusives i enemics totalment exclusius. Però la base, l'arxiu WAD és el mateix, amb la qual tu pots utilitzar aquests arxius per a poder fer els teus propis mods. Sí, és que realment IDE va alliberar el material... El motor. El motor en Va el que... el motor. Sí, va alliberar el motor de Doom 1 i 2 i podies fer coses en tot el material que tenia Doom 1 i 2. Però el material té copyright. Eixa era la qüestió. Una cosa és alliberar el motor i una altra cosa és que tu pugues utilitzar el material que té copyright. I clar, per això IDE Software va alliberar els seus motors IDTech 1, IDTech 2 i l'IDTech 3, que crec que són respectius, va fins al Doom 3. O l'IDTech, no, l'IDTech només que hi ha uno, però després passen a IDTech 3. No, l'IDTech 2 serà el del Quake, possiblement. Estan alliberats aquests motors. I bé, tu és això, una cosa són els motors i una altra cosa és el material dels jocs en si. Que clar, això té copyright. I per això se va crear Freedoom. És material lliure perquè tu puguis fer aquestes modificacions. I en fi, és cabdal i era una necessitat legal que se va crear i que la van crear els mateixos jugadors en comunitat. Van dir, per què no fem un Doom lliure? I ei, el joc està guapo, jo l'he jugat, és difícil, no té res a envellar a shooters d'avui en dia i inclús els Dooms antius tampoc, o sigui, és fotut. I té pantalles guapes, té secrets, té els té quasi tots els elements que te pots trobar en Doom, però traslladat a una versió, bueno, a una versió Hacendado, versió marca blanca. Però la qualitat és bona, o sigui, és una còpia blanca de Doom, Freedoom és una còpia blanca de Doom, però en certa qualitat, no, en bona qualitat. No, la gent té bones idees. Sí, en bona qualitat. I gràcies a Freedoom és això, han eixit mogolló de jocs fets en GZDoom i en ZDoom que han anat avant. Sense això, legalment igual no podien haver eixit perquè si utilitzaven el core dels gràfics de Doom, això era il·legal. En fi, coses molt curioses que jo crec que s'ha de saber. Què més? Jo crec que ja podíem passar a parlar un poquillo ja del... En fi, ja hem parlat de tota aquesta filosofia open source de la comunitat, de la filosofia lliure i del mogolló de shooters que ens han fet. I jo crec que podríem parlar ja, anant tancant ja, de les pel·lícules de Doom. Vaja. Què li pareix a vostè, senyor Golcos, les pel·lícules de Doom? Bueno, n'hi dos. I bueno, no sé, que la primera sí que té més pressupost. La última és de farà 2 anys, crec. Sí, la última és de 2019, crec. Sí. Fa res, sí. La primera se quitava Doom a seques. I bueno, no sé, que és molt mata-mata també, no? El de Rock. El de Rock, sí, ix el de Rock per ahí. Ix l'actor de protagonista, ix l'actor que feia de Homer en El Senyor dels Anells. Oh, sí. No sé, està bé, és palomitera, no és gran cosa. Està bé. Sí, la veritat, exacte, no és gran cosa, realment sí és veritat. Però bueno, els bitxos estan molt ben fets i agafen molt... Doom 3, no? Sí, perquè se va fer, va eixir quasi al mateix temps que Doom 3 i molts bitxos dius, hòstia, són del Doom 3. Però està bé. Sí, també, sí, la vaig veure, el vist 2 voltes, crec. No me'n recordo molt, però l'he vist 2 voltes i sí, una pel·li d'acció, entretinguda, una pel·li igual típica de Rock igual, no? Sí, acció... la típica de The Rock, sí. Sí, és una pel·li inserida en l'univers de Rock. Sí, que segurament un crític de cinema igual l'agafa, bé, el mogolló de pel·lis d'estes les agafaran i en fi, no tenen, en fi, xitxa tindran un poqueta, segurament. Però bé, està curiosa, no? Agafaven Doom 3, li posaven més acció que Doom 3 i menys terror, perquè terror no tenia cap, veritat. La pel·li de Doom... Terror, no molt de terror. Sí, veritat, no... Exacte, sí. I bé, no sé, pues no sé si passaré a parlar de la segona pel·li de Doom. Sí que és veritat que n'hi ha una part que me fa gràcia, sí. Que és quan passa
la pantalla a primera persona i ja comença a rebentar bitxos com si fora el joc. El joc. Sí. Eixa part me va fer gràcia. Sí. Eixa part, sí. Sí, és veritat, hi ha una part ahí que li fan un homenatge al videojoc, no? Sí. Que a mi me recorda molt, eixa part, me recorda també que això també ho van fer els directors, sí, el valencià, el Paco Plaza. El director valencià Paco Plaza i l'altre, ara no me'n recordo. Són dos directors, uno català i uno valencià. És de la saga Rec, en Rec 2. Ah, hòstia. En Rec 2 hi ha una part que és d'un 3. Més d'una part que comencen a anar a primera persona en l'arma per ahí. Sí. És d'un 3, o també me recorda molt a Stalker Shadow of Chernobyl, que és un altre videojoc. Sí, no sé, pareixia un shooter en si. Sí, un shooter de terror. Sí, perquè se veu l'arma en primera persona, l'arma baix de la pantalla i el tio ahí, pegant tiros, i carregant-se els zombis i dius tu. Vamos, jo. I era en plan, que fricarros, esto és un homenatge als videojocs. Sí. Doncs bé, i jo crec que, no sé, si vols passem a parlar ja de la segona pel·li ja i segurament ja... Sí, Doom Annihilation, sí. Què tal Doom Annihilation? A veure, diversos punts abans de començar a dir res de Doom Annihilation. És una pel·lícula de baix pressupost, val? Molta gent l'ha posat a parir, però realment en una pel·lícula de baix pressupost, per ser de baix pressupost, jo crec que ha eixit bé, molt bé per tindre pocs diners. Sí, veritat. Sí, jo també l'hem vist i la veritat és que sí. Sí, per YouTube te pots trobar ahí vídeos de la pitjor pel·lícula del 2019, la pitjor pel·lícula de tal. Alien Covenant és pitjor. Sí. I això té pressupost. I això té pressupost. Molt pressupost. Sí, aquí és veritat, aquí igual, en fi, això ja són opinions personals, ja que Covenant no ens agrada tant. Hi ha molta gent que també que m'ha de fer Covenant en arguments i és veritat. Sí, no, que tots anem a veure esto en l'oci, en la ciència-ficció sí se pot defensar bé. Però sí, la veritat és que jo crec que té més pecat, com tu dius, té més pecat Alien Covenant igual que no Doom Annihilation, perquè Doom Annihilation ja saps, deuries saber com a espectador des d'un principi que és una pel·li de baix pressupost. I encara així és que no és tan dolenta. O sigui, una pel·lícula dolenta, roïna, són les pel·lis d'Uwe Boll, per exemple, o les Hòstia, això fa mal. Això fa mal, Això fa mal, tio. Uwe Boll té algunes que tal, però contadíssimes, és que ha fet bé, però la resta són pura ronya, i aquestes també tenen pasta, perquè aquest tio té molta pasta, Uwe Boll, i les seues pel·lis i les veus i tenen pasta. Ara estan mal rodades, i són avorrides, i són caca, o sigui, avorrixen. I era això, i també, en fi, a Asylum les fan malament de cosa feta, amb la qual cosa no s'ha de contar. Però clar, hi ha molta gent que segurament que és capaç de posar al mateix nivell Doom Annihilation de pel·lis d'Asylum. I no crec que sigui per a res, veritat? No, per a res. De fet, Asylum té uns efectes moltíssim pitjors. Sí, clar, sí, veritat, Asylum no hauríem parlar perquè no se pot comparar. Però sí, per exemple, Doom Annihilation, la trama, per exemple, no està mal. De fet, és més progressiva que Doom, la primera de Doom. Comença així un poquet forta i després passen als nostres protagonistes en la seva aventura. I van a poc. Se van trobant a poc les coses que està passant aquí, comencen els bitxos i a poc va augmentant el nivell d'acció, sí, però i la trama me pareix més currada que la primera, a mi m'ho pareix. Sí, a mi també. A mi la trama sí. De fet, està basat en Doom 3. Està basat en Doom 3, veritat. Se nota, és que se nota. Sí, és una versió lliure, no, i també des d'uns clàssics, crec jo, No, és que moltes coses que eixen són del Doom 3. Sí, no, sí, això segur, sí. Sí, el Doom 3 la veritat és que ha creat ahí respecte als Dooms vells, ha creat ahí com una espècie de reinici, se podria dir, no? Igual el Doom 3, podria ser. No sé, no he jugat a Doom 64 perquè igual Doom 64 empalma ben Doom 3. Com un reinici Doom 3, jo crec que, no sé, un joc de Doom, no sé. Sí, exacte. Sí. Doncs bé, sí, la veritat és que jo també personalment això, a mi m'agrada bastant Doom Annihilation, una pel·lícula de baix pressupost, però estava molt bé. Hi ha alguns efectes especials bastant roïns, això és veritat,
boles de foc que tiren els cims són bastant, a vegades, Sí. a voltes és bastant baixet. I també a vegades frega un poquiu eixa pel·li estil Netflix que dius tu, però, en fi, jo que sé, hi ha molta gent que se queixa de que els personatges no arriben i tal. Sí, és una pel·lícula dolenta, els personatges no arriben, però no sé, tampoc és tan greu, crec jo. En fi, No és així tan greu realment. Sobre els efectes i tal, i els decorats, ja hem dit que és de baix pressupost. sí, És que és això, no guardeu algo ultra espectacular i tal, que no és de baix pressupost. sí, exacte, sí. Sí, és curiós ara. Però per ser de baix pressupost, vull dir que tal i com està el cinema avui en dia, que en coses en moltíssim pressupost i que en pitjor, que han intentat currar-se-ho, vamos. Doncs bé, jo crec que ja podem acabar ja, que ja portem, segurament hi serà 1 hora i mitja de programa. Jo crec que han tingut una bona conversa, repàs general, no? Hem fet un repàs bastant general i a voltes aprofundint, crec jo, en fi, a Doom. Que Doom... Sí, des de el seu primer lloc fins a l'actualitat. Sí, i és això, la veritat és que sí, el que podem concloure és que, en fi, Doom ara és una franquícia que segurament haurà moltíssims jocs, que durarà jo crec que fins que després de que nosaltres les pitxem, segurament. Bueno, ja veurem. Les grans franquícies sempre duren. Ja veurem, diuen que els DLCs tanquen molt bé la trama. Sí, però... això ho diuen. Ja te dic jo, això és com Resident Evil o Mickey Mouse. Sempre estaran ahí. Jo crec que és el Mickey Mouse. Sobretot Mickey Mouse. Sobretot Mickey Mouse, no? Mickey Mouse, tu moriràs i veuràs a Mickey Mouse jove. I diràs, per què Mickey? Per què? Jo que te veia de menut i pensava que envelliries en mi i no estàs envellint en mi. No. I Mickey estarà... És immortal com Walt Disney. Exacte, és immortal. Exacte. I jo crec que les grans franquícies, te dic jo, les grans franquícies i al més al seva marca... Sí, ja es faran algo, segur. Es faran reinicis, tal, en fi. Sí. Doncs bé, jo crec que tornant al tema, que ens hem desviat un poquiu, jo crec que és això, que... En fi, Doom, importantíssima per al món dels videojocs, més que per al cinema, evidentment. Les pel·lícules no són patilacoets, i les que s'han tret és en plan merchandising perquè mola treure coses de... En fi, per treure pasta segurament. Sí, tenint en compte és que no fer la pel·lícula d'un mata-mata pues, és difícil. Que és complicat. És complicat. Sí, però sí. En fi, conclusions. Que Doom ha sigut ahí cabdal per a la història dels videojocs. El seu impacte és increïble i això en els llibres d'històries i la carrera de videojocs, que cada volta s'està professionalitzant més la carrera de videojocs, això, Doom serà matèria viva que se donarà i que, en fi, que és això, possiblement les reaccions de la gent d'ara no serà la mateixa que des de la nostra època, en la qual és això, com hem dit al principi, veure Doom això era això, era la nova generació, era el futur, era el màxim, era ja el top, era el més alt del cel. Era de la seva època, sí. Sí. I en fi, bé, sense més ja, jo crec que podem tancar el programa. En fi, hem fet un altre programa més, per fi aquí els dos grans capitostes de Checking Pass ens hem juntat per a fer un altre programa i esperem que a la pròxima no tardem tant en fer-ne un altre. I en fi, des d'aquí ja poques coses més. Algunes paraules que vols dir abans de tancar? Olcos? Pues algunes paraules abans de tancar aquest programa de Doom. Que jugueu a Doom 64. No. Sí, veritat? Sí. Jugueu a Doom 64 que val la pena. Sí, veritat, Doom 64, sí, jo me'l passaré. És que aquest el tinc ahí en una llista de pendents i perquè les pantalles que he jugat és en plan, uau, esto mola molt. O sigui,
té les coses del vell i les coses de Doom 3, se podria dir, ese terror mal rollero, ahí, i l'oscuritat, Sí, i neblina. bueno, oscuritat sí que veus, bé. Sí, se ho ve. Hi ha un poquit de neblina, tal, sí. Hi ha molta tensió, moltíssima. Sí, i tensió, sí, tensió. I és això, i com tu has dit, a vegades superaves d'uns originals en enemics, Hòstia, sí. veritat. Ahí la Nintendo 64 hi demostrava la seva capacitat gràfica. Tenia una capacitat bestial. Ahí està. Doncs bé, molt bé, ja acabem este programa i en fi, des d'aquí ja només enviar salutacions. Vols saludar algú en especial, Volcos? No que jo ho sàpiga. Vale. Bueno, Aprofitat. pot ser a Radio Hadouken per haver fet també en recordatori per haver fet també un programa de Doom. Ole, exacte, escolteu-lo. Escolteu el programa de Radio Hadouken i exacte, que han fet un programa ja molt interessant sobre Doom, molta xitxa. I en fi, per aquí ja poques coses més. Aquí saludar a tot el món que ens escolta, en fi, a tota la comunitat gamer catalanoparlant i en fi, a tot aquell que ens vulgui escoltar i entendre. I en fi, gaming.cat, Territori Gamer, que per cert aprofito per a dir que s'ha creat una comunitat valenciana de creadors de continguts en valencià que se diu Territori Gamer, en la que estem aquí també immersos, aquí jo, Xolutot, Àngel i Golcos. I en fi, que a veure si se van movent continguts en internet en la nostra llengua, que això és important. I bé, poques coses més. Una salutació això aquí a la gent de Gaming.cat, Radio Hadouken, Territori Gamer i en fi, a tots aquells que ens segueixen per Twitter i interactuem amb ells. Molt bé, doncs un poc més que contar. En fi, fins a la pròxima, fins al pròxim programa. Vale, adeu. Adeu.